Sabies que una botiga de Vic amb més de 70 anys de història ha guanyat el Premi Nacional de Comerç de la Generalitat de Catalunya? Avui som a Isern. Ja en fem 73 anys i sempre hem tingut la mateixa missió, d'apropar la tecnologia i la darrera novetat a les llars dels nostres clients i clientes per fer-los la vida més fàcil. Ja el nostre avi, amb els primers congeladors, amb els primers microones, televisors, en blanc i negre, color, hem tingut la sort de poder veure tots aquests descobriments i ensenyar-los a la població. Ara ens trobem amb la intel·ligència artificial que expliquem al client i clienta per què pot ser útil pel seu dia a dia. El secret per seguir connectant amb la gent és treballar amb molt d'esforç. Tenim un equip de més de 60 professionals especialitzats en cada secció en concret i això ens permet donar serveis d'utilitat al client. Ja pot ser compra al matí i estrena a la tarda, que és un servei que al mateix dia tens el teu producte a casa, o bé servei de reparacions de smartphone, tablets i PCs a l'instant. Per un comerç de proximitat com el nostre, els valors de l'esforç, constància i humilitat són valors que sempre fan falta. Gràcies a això hem pogut guanyar el Premi Nacional de Comerç i ens esperançona per seguir endavant. La tecnologia connecta aparells, el tracte humà connecta persones. El futur del comerç es construeix amb proximitat, innovació i emoció. Generalitat de Catalunya. El govern de tothom.